dia. Ni bon dia ni res. Què passa? Què passa? Que jo no torno a fer el número com ahir a casa teva, Víctor. Ho sento. Ah, ho sents? Tu no saps com em vaig sentir jo, oi? Que no passa res, dona. No passa res. A mi no m'agrada enganyar la gent, Víctor. I amb tu no faig una altra cosa. No tens per què enganyar ningú, Clara. Ah, molt bé. Doncs saps què et dic? Que solucionis els problemes amb la Vinyet i després ja en parlarem. Marquitos. Seràs un tio collonut. Ja veuràs. No com jo. No com jo. Que sempre he estat una mica... un desastre. Amb tothom, eh? Amb la gent, amb la feina, amb les dones, amb la teva mare també. I amb la teva mare. Però ara... ara tot anirà bé. Ja ho veuràs. Clar, no sé què t'explico a tu per què. Tu no m'entens. Encara ets molt mèquins. Però tenir un fill és que et canvia la vida, saps? Tu t'has de d'una altra manera. Mira, per mi, Marc, tenir un fill ha estat, jo diria que ha estat el més important que m'ha passat a la vida. Mai. És que veus les coses d'una altra manera. Jo ho faria tot per tu, ara. Serà fantàstic, ja veuràs. Anirem a muntar a cavall, tiraré a la piscina, ja veuràs. Tu, jo i la mam. Estava parlant amb el Marc. El fluixet. No s'ha despertat ni... Què passa? No és fill teu. Què? És mentida, t'he enganyat. No és teu.